vint per la música i es convertí en un aparador de les nombroses entitats musicals i solistes destacats del municipi d'Alcanar. Van intervindre una dotzena de formacions, a més del reconegut clarinetista internacional nascut a les cases d'Alcanar, Josep Sancho, i el compositor pianista canareu Jesús Llagostera. Cada grup interpretà una peça musical composta per castell o per valls, amb els corresponents arranjaments segons el tipus de música interpretada.